jo crec que el moviment LGTB està fent moltes coses per aquest col·lectiu, crec que és molt necessari. Trobo que hi ha hagut, estem vivint precisament molts avanços actualment en aquest tema. Per un costat, com bé comentaves, tenim la sentència del Tribunal Constitucional. Jo crec que és un avanç i una realitat. Jo crec que el matrimoni igualitari és un tema que els ciutadans d'Espanya i de Catalunya tenim més que superat. Estic amb les paraules del ministre Alberto Ruiz Gallardón, que és el ministre de Justícia, que diu que acatarà la sentència, que no tocarà la llei i que la respecta totalment. Per tant, amb aquestes paraules em quedo. També internacionalment tenim molts avanços, per exemple, als Estats Units hi ha hagut 3 estats que han aprovat el matrimoni igualitari. També tenim la primera senadora dels Estats Units lesbiana, o sigui, jo crec que mica en mica encara queda moltíssim per fer i temes molt preocupants, però anem fent, no? Jo crec que nosaltres els polítics hem d'estar al costat d'això, no? I mica en mica obrint la ment de molts polítics i encara més els més joves, no? Jo crec que el govern d'Artur Mas no ha fet gaires avanços en temes de polítiques LGTB i de polítiques socials. Crec que ha retallat més en temes socials i en temes d'igualtat i ha prioritzat molt més la seva agenda nacionalista i tenim baixades estructures d'estat. Jo crec que els catalans no estem per estructures d'estat, sinó que estem més per una pensió, per un treball i per la igualtat real. Bé, jo crec que s'ha de fer molts avanços en tema de tolerància. És molt preocupant els temes que estem vivint de molts joves que s'estan suïcidant i estan patint bullying a les escoles. Jo crec que s'ha de fer una llei i una reforma real a l'educació on es tracti aquests temes, perquè crec que en cap supòsit ningú ha de patir discriminacions a l'escola. No? I és molt preocupant aquestes xifres. No crec que el govern de Torres no ha fet res en aquest sentit. El PP crec que està compromès en aquests temes. No? També és preocupant violència de gènere, no? que l'actual llei no cobreixi els matrimonis igualitaris com dintre de la llei de violència de gènere. No? Jo crec que el PP hi ha moltes coses per fer i que ho estem demostrant que estem en aquest corrent de treballar per una igualtat. No? Més enllà de la demagògia o d'altres temes, crec que s'ha d'avançar construint entre tots, no? Que ja no és un tema d'ideologia, sinó de drets i fins i tot de drets humans.